Hola, benvinguts a la ferreria. Endavant, endavant. És un centre que és molt gran, però també m'agrada dir que sempre que és un gran centre. És un gran centre per fer moltíssimes coses. És un centre on impartim estudis d'educació obligatòria i també de cicles formatius, de cursos d'accés a grau superior, de programes de formació i inserció. La Ferreria també és un centre que aposta moltíssim per la qualitat. Dues vegades l'any, tot l'equip humà del centre, passem dues auditories amb l'afany de millorar any rere any i poder veure què és el que fem bé i potenciar-ho i veure què és el que no fem tan bé, que cal millorar-ho. La Ferreria també és un centre que s'esforça dia a dia per una educació integral de cada un dels nostres alumnes, perquè sens dubte volem que esdevinguin ciutadans d'aquest món, ciutadans competents, autònoms, solidaris i sobretot compromesos amb tot l'entorn que els envolta. Els nostres alumnes considerem de vital importància, sens dubte, l'adquisició de coneixement. Però aquest coneixement volem que s'acompanyi de tres elements fonamentals. Un d'ells, un òptim desenvolupament personal. En segon lloc, un elevat grau d'inclusivitat. I per últim, la millor de les millors orientacions acadèmiques, professionals i sobretot personals per cada un dels nostres alumnes. Tot l'equip humà del centre busquem formar part del projecte vital de cada un dels nostres alumnes i treballem dia a dia perquè ells realment són els protagonistes de tot procés d'ensenyament-aprenentatge, són els protagonistes de la Ferreria i són ells els que us ensenyaran realment què és per ells la Ferreria. Treball pel projecte. Treball en equip. Diversificació curricular. Salut. Glamour. Talent. Camins. Inclusió! Moltes gràcies i ens veiem ben aviat a la Ferreria. Adéu!